inventat ara fa molt poc, que es diu Molta por, però molt poca vergonya. Farem unes declaracions. Bé, estem fresquets i estem bé, no? El problema de la calor l'hem solucionat, era un problema no fa tant, no? Bé, doncs mireu, començarem fent una història depriment, perquè s'ho porta l'ambient, la frescura i la foscor. Us contaré la història de Pere de la Coca. Perquè Vicent i Maria, que no tenien fills, ja ho heu pogut deduir, sí tenien uns nebodets que de Pasqua a Rams, d'un any a l'altre, anaven a visitar-los. I va ser increïble que als mesos i mesos després d'allò van arribar al mas i es van trobar tot abandonat. I els tiets que no estaven se'ls havien volit la terra, que havia passat amb ells. Ho van trobar tot estranyíssim. Perquè la porta oberta, la taula parada, una cassola de fang que tenia unes restes de menjar que podria haver sigut un dia una sopa de ceba, cendra ahir a la llar, i entremig de la cendra, mira això, ho van trobar com si foren els ossets d'una pota de conill o de pollastre, o pot ser els ossets de la falange d'un dit humà, ahir a la cuina. Tot era raríssim. I sobretot era raríssim això que no voldria que vostès somiaren esta nit. ¿Saben un man? Sí, sí. Dona. Que se n'anava un poquet als afores del seu poble, era un paratge que seria la cova de la Campana. Just en el moment que se posava el sol, ella entrava en la cova. I en realitat, jo crec que ningú, més que ella, no sabem el que va passar dins d'aquella cova, aquella vesprada, que aquella xiqueta se'n va anar a soles. I una cosa molt rara, perquè no ho feia normalment, se quedava jugant amb les altres. Però el que sí que sabem és que quan ja intentada va tornar a casa, alguna cosa li havia passat. I els pares no acabaven d'entendre. Primer van fer el chequeo de... I jo vaig voler jugar amb la meva filla i li vaig dir: Maria, tu quin desig demanaries? Vosaltres, quin desig demanaries? Només un. Si no us ho pensaríeu, la meva filla tenia 8 anys en aquell moment, tindré una vellia bona i agraïda perquè em va dir: papi, està clar, el meu desig seria, mira, Joanaina, però mira, Joanaina, saps? Així en xuleria. El meu desig és que d'ara endavant m'has de concedir tots els desitjos que et vulgui demanar. Això era el desig. Barra lliure, compreneu? Ho vam posar en la versió literària d'aquella llegenda, però també teníem clar que si publicàvem aquella història, el primer dels desitjos de Joan Ibars sí o sí havia de ser: Joanaina, vull saber, vull conèixer, vull que